Bona nit. A la campanya electoral li queden poc més de 24 hores. Avui a l'Info Vallès recollirem els últims actes que han organitzat els partits a la comarca. I avui especialment ens fixarem en aquestes eleccions a la capital vallesana, a Granollers. Després de l'Info Vallès podran veure les entrevistes amb els candidats i candidates i, posteriorment, el debat electoral. Abans, però, ens acostarem en directe durant aquest Info Vallès fins als carrers de la ciutat amb la Gemma Permanyer, que ens explicarà com afronta la ciutat aquestes eleccions. La política centra de nou l'Info Vallès, però el dia ens ha deixat altres titulars. Per exemple, l'últim ple del mandat a les franqueses que ha servit per aprovar el pla d'emergència per situacions de sequera que l'Agència Catalana de l'Aigua demanava a l'Ajuntament. La proposta s'ha tirat endavant amb els únics vots a favor dels dos partits al govern. Les associacions federades de famílies d'alumnes de Catalunya denuncia l'increment progressiu del preu del servei, que s'ha pujat un 12% des del curs 2020-2021. L'associació parla d'una situació límit que empitjora any rere any amb la reducció d'un 15% de la partida destinada a beques menjador. I en esports, compte enrere per la final a 4 de Flensburg. El Freiking Balonmano Granollers posarà rumb aquesta matinada cap a Flensburg per prendre part dissabte i diumenge a la Final Four de la EHF European League, una cita històrica pel club i la ciutat que l'equip afronta amb il·lusió i amb molta ambició. La premissa és, per què no, endur-se la victòria. És dijous 25 de maig, comença l'Info Vallès. Comencem l'Info Vallès amb el bloc electoral d'avui. Com sempre, comencem amb el Partit dels Socialistes, que ha explicat des de Roca Umbert a Granollers les seves propostes en matèria cultural. La formació proposa accions per reforçar el sector audiovisual. I a la Roca del Vallès, el PSC ha explicat les seves principals propostes pel municipi. Com en d'altres eleccions, els i les periodistes de BOTV no signem les notícies durant les dues setmanes que dura la campanya electoral. Ho fem en desacord amb els criteris que marca la llei de règim electoral, en la qual es fixa l'ordre i el temps de durada de les informacions. El PSC de Granollers reivindica Roca Umbert com un gran districte cultural. L'antiga fàbrica és un pol d'atracció del sector de les indústries creatives i agrupa més de 60 empreses i autònoms. El partit vol seguir apostant per la zona amb diverses propostes perquè segueixi evolucionant. Acompanyant aquestes a indústries creatives i plenes de talents, digital, de l'àmbit arquitectònic, creatives, amb recursos econòmics, també amb acompanyament tècnic i amb espais, i ampliant el districte creatiu al voltant dels carrers de Roca Umbert. Una de les accions la destinen especialment a les empreses del sector audiovisual i digital. Els socialistes volen vincular Roca Umbert amb el futur hub audiovisual de Catalunya, que ocuparà les tres xemeneies de Sant Adrià de Besòs. També en matèria cultural, el PSC ha volgut fer explícit el seu acompanyament a les entitats culturals de Granollers. Una de les altres propostes base del nostre programa és l'acompanyament a totes les entitats culturals de la ciutat i del territori i, per tant, confiança i corresponsabilitat per avançar. Suport econòmic, suport tècnic per acabar creant conjuntament i cocreant una ciutat líder en temes culturals. Les propostes socialistes també s'han pogut escoltar a la Roca del Vallès. L'agrupació municipal ha fet seu el lema de campanya dels socialistes catalans i reivindiquen la necessitat de posar el municipi en marxa. Un missatge d'esperança, d'optimisme i d'il·lusió en el futur per tenir un altre cop un govern que posi en funcionament l'Ajuntament, que posi en funcionament els grans projectes, que apliqui idees, que tingui projectes i, sobretot, que tingui capacitat de gestionar-los i de fer-los realitat. A la Roca Centre, el PSC vol tirar endavant el casal d'avis i centre de dia per a la gent gran. També pretenen destinar dues zones a la construcció d'habitatge social. Habitatge social de lloguer que ens ajudi a que la gent jove, sobretot, no hagi de marxar del municipi
perquè en aquests moments no hi ha habitatge pràcticament de venda i l'habitatge de lloguer està a uns preus inassumibles. La portaveu dels socialistes al Parlament, Alicia Romero, ha assistit a l'acte i ha volgut destacar les qualitats del candidat Rocarol. Té molta experiència, una persona amb experiència en coneixement, no només del municipi, sinó de la gestió municipal, que és important. Els polítics han de tenir també uns certs coneixements, no? Perquè al final a l'àmbit local has de prendre decisions, has de ser valent i has de gestionar. El PSC de la Roca ha fet acte també a Santa Agnès i tancarà la campanya aquest 26 de maig a la Torreta. I Esquerra de la Roca ha estat aquest dimecres a la Torreta per presentar la seva candidatura. L'alcaldable Albert Gil ha destacat algunes de les prioritats del partit per a aquest barri. La tercera fase de l'eix cívic i la renovació de la terrassa i l'interior del centre cultural són dos dels projectes que Esquerra Republicana de la Roca prioritza en el seu programa electoral per la Torreta. Aquest dimecres el partit ha estat precisament en aquest barri per presentar-les davant el veïnat. En el barri de la Torreta el que queda clar és que s'ha de fer la tercera fase de l'eix cívic, la remodelació de la terrassa d'aquí sobre, del centre cultural, una remodelació també interna del propi centre cultural, perquè des que s'ha fet, doncs no es va fer fa uns quants anys, no ha tingut... hem anat afegint coses, però no hem tingut una remodelació com la que seria necessària, i després doncs bé, haurem de fer uns plans d'actuació de voreres, de clavegram. En unes eleccions on els ciutadans podran escollir entre 9 candidatures diferents, sembla complicat que algun partit pugui obtenir majoria absoluta. Això vol dir que probablement caldrà pactes per formar govern. Preguntat precisament per això, Gil ha destacat que primer el partit està centrat en guanyar aquestes eleccions. De veritat que ara mateix no estem treballant, només estem treballant en treure el millor dels resultats, en tornar a guanyar les eleccions en un municipi on això no passa. No passa quasi mai que hi hagi un partit que pugui guanyar, doncs com tenim nosaltres l'oportunitat de ser la tercera vegada que guanyéssim, però ara mateix no, ara hem d'intentar guanyar les eleccions, veure quins són els resultats i després a partir de l'endemà o l'altre sí que us haurà de veure com es pot conformar un govern. Esquerra de la Roca tancarà campanya aquest divendres a les 7 de la tarda al Centre Cultural de la Roca. Seguim amb Junts, aquesta vegada també a la Roca i a les Franqueses del Vallès. La candidata Marta Pujol ha estat a Santa Agnès de Malanyanes i el candidat Francesc Colomer ha estat a Corró d'Amunt. Propostes per pobles amb sentiment propi que també volen saber com els poden afectar aquestes eleccions. La candidata de Junts per la Roca, Marta Pujol, ha fet parada a Santa Agnès de Malanyanes per explicar les seves propostes pel poble. La seva intenció és la d'escoltar molt més les veus dels veïns i veïnes. Un poble amb sentiment propi diu que Marta Pujol vol tenir més en compte. Nosaltres pensem que els consells territorials són importantíssims per recollir no només la intenció, sinó que realment siguin consells on la gent del poble de Santa Agnès pugui participar, tingui veu i a més tingui poder de decisió. I nosaltres, aquesta eina és la clau per poder realment fer polítiques per Santa Agnès. I a les Franqueses, el candidat de Junts, Francesc Colomer, ha explicat les seves propostes per Corró d'Amunt. També ha explicat el seu pla per connectar Bellavista amb Corró d'Avall. La connexió de Bellavista amb Corró d'Avall a través d'un pla parcial, amb nous habitatges, amb una nova gran zona verda, amb una nova zona d'equipaments per fer-hi el que es cregui oportú, equipaments esportius, culturals, educatius, i llavors també una connexió segura per sota de la via del tren per cotxes. A Corró d'Amunt, Junts vol pacificar la carretera i crear un carril bici que arribi fins a Corró d'Avall. La música de la Drummer Sound ha acompanyat l'acte central de Tria Granollers, que ha presentat el seu programa i la seva llista de candidats per les eleccions d'aquest diumenge. Tria Granollers ha celebrat aquest divendres l'acte central de la campanya electoral al ritme de la música, amb l'actuació del grup Drummer Sound, del qual forma part la candidata Sònia Gutiérrez. Gutiérrez ha destacat la transversalitat de la llista i el caràcter municipalista de la candidatura, i que un dels seus objectius principals serà l'execució del 100% del pressupost destinat als ciutadans. En l'acte han explicat diversos punts del programa i la necessitat de sacsejar Granollers després de tants anys de govern socialista.
A Canovelles, En Comú Podem continua instal·lant carpa en diversos punts del poble. Aquest dimecres, a la plaça de la Font del Mil·lenari, on la formació ha donat a conèixer les seves propostes adreçades segons Maqueda, la candidata a afrontar els reptes que arrossega Canovelles des de fa anys. La Font del Mil·lenari ha estat l'espai escollit per En Comú Podem Canovelles per instal·lar-hi una de les carpes informatives que la formació ha passejat durant aquesta campanya pels diferents barris del poble. Aquest dimecres ha estat a la Barriada Nova, on En Comú Podem ha volgut apropar als veïns i veïnes el seu programa amb propostes, segons la candidata Mari Maqueda, per afrontar els reptes que arrossega Canovelles des de fa anys. Com serien la neteja, reforçar el servei de neteja, afrontar els problemes d'incivisme i l'habitatge, que per nosaltres sí que és una prioritat i així ho hem demostrat i ho demostrarem. Ho hem demostrat amb les propostes fetes i ho demostrarem empenyent el govern per afrontar el tema de l'habitatge aquí a Canovelles. Maqueda també ha parlat de la feina feta aquests 4 anys a l'oposició i s'ha mostrat convençuda de ser, ha dit, la força del canvi. Volem ser la força que transformi Canovelles i, sobretot, amb valentia, valentia per transformar-la. També pels animals de companyia, perquè la formació també els ha deixat el seu espai. Ha donat per acabada la seva campanya electoral a Granollers amb un acte lúdic i reivindicatiu. Ha estat aquest dimecres a la plaça de l'Església i el partit ha comptat amb la presència del diputat Dani Cornellà. La CUP Granollers ha tancat la campanya electoral amb un acte aquest dimecres a la plaça de l'Església amb música i parlaments tant dels polítics locals com del diputat Dani Cornellà. El partit s'ha reivindicat com l'única opció independentista i d'esquerres. El pacte de Junts amb el PSC i d'Esquerra amb el PSC hem de recordar que la Generalitat doncs, també han aprovat els pressupostos i que al final s'acaben venent al territori per aquests acords. No? Tenim el quart cinturó aprovat, el PDU del circuit aprovat, per aquests pressupostos i els acords que tan impossible semblen doncs, d'Esquerra Republicana amb el PSC o de Junts amb el PSC, la sociovergència, doncs la tenim a la cantonada. Per això dèiem doncs, que més que vot útil, vot segur, que és el vot de la CUP, un vot d'esquerres independentista. Com dèiem al principi d'aquest Info Vallès, avui acabem la ruta que des de la setmana passada estem fent pels 9 municipis del Consorci de BOTB i ho fem precisament a Granollers, en directe als carrers de la capital vallesana, on hi ha la nostra companya, la Gemma Permanyer. Gemma, per fer el que has estat fent cada dia, apropar-nos quines són les dades, quina és la situació d'aquestes eleccions, en aquest cas avui a Granollers. Doncs sí, avui no som davant l'Ajuntament perquè aquí encara queden actes polítics. Aquesta recta final de campanya, dos últims dies de campanya, doncs, hi ha els partits que aprofiten doncs, per acabar d'enviar els seus missatges a la ciutadania. Som camí de l'Ajuntament, com totes aquestes formacions que es presenten a aquestes eleccions d'aquest diumenge. Aquí a Granollers és el municipi que té més candidatures del Vallès Oriental i de seguida ho coneixerem. N'hi ha 13 persones que volen ser alcaldes o alcaldesses de Granollers, que de seguida descobrirem qui són. Com hem anat fent cada dia d'aquesta setmana i de la setmana anterior, des que vam anar a Aiguafreda fa 2 dilluns, el que farem ara serà descobrir què és el que ha passat aquí a Granollers al llarg d'aquests 4 anys. El més destacat, aquest canvi de cara a l'alcaldia. Josep Mayoral va guanyar les eleccions amb majoria absoluta ara fa 4 anys, però fa un any i pocs mesos Alba Barnosell li va prendre el relleu al capdavant de l'Ajuntament de Granollers. Una de les incògnites serà com respon a la ciutadania a aquest canvi de lideratge de en el partit. I el mandat ha estat un mandat mirant molt al medi natural, mirant molt a aquesta ciutat que ha de ser més verda i més sostenible també pels reptes climàtics que ens planteja el món on vivim. Veiem-ho. A Granollers aquest ha estat el mandat del relleu a l'alcaldia de Josep Mayoral, Alba Barnosell. El maig de 2019, la candidatura socialista encapçalada per Josep Mayoral revalidava la seva 4ª majoria absoluta en aconseguir 14 dels 25 regidors del consistori. A l'equador de mandat, però, Mayoral va anunciar la seva renúncia i va passar el relleu de l'alcaldia a la seva número 2, Alba Barnosell, que l'1 d'abril de 2022 es va convertir en alcaldessa de Granollers. Tenir més temps per la família, veure la ciutat des d'un altre punt de vista i el més desconegut, una arrítmia que en els últims 2 anys l'ha obligat a pensar més en el seu cos, són els 3 motius que Mayoral va argumentar en anunciar la seva renúncia. El canvi de lideratge al capdavant del partit fa que aquestes eleccions siguin claus pel PSC amb l'incògnita de com afectarà els resultats el relleu al capdavant de la llista.
Els resultats de les eleccions d'ara fa 4 anys van deixar l'oposició fragmentada amb 4 partits, Esquerra, Junts, Ciutadans i Primàries, que s'estrenava l'Ajuntament. Govern i oposició han tingut una bona relació sense grans xocs frontals, però amb el debat en temes puntuals i amb acords unànimes en qüestions de salut o socials. La salut i la sanitat han tingut, de fet, un paper del tot protagonista aquest mandat. D'una banda, amb l'esclat de la pandèmia de la Covid-19, un fet imprevist i sense precedents que ha obligat a canviar accions de govern i a anul·lar durant mesos els actes de la ciutat. El consistori, com tots els de la comarca, van viure durant mesos pendents de les mesures i restriccions per frenar l'expansió del virus. Les conseqüències econòmiques derivades de la pandèmia van fer que tots els partits fessin front comú amb l'aprovació de 2 plans de xoc. La sanitat ha estat el primer ordre del dia més enllà de la pandèmia per la posada en marxa de nous equipaments sanitaris a la ciutat, alguns històricament reivindicats. L'ampliació de l'hospital amb el nou servei d'urgències ja posat en marxa, l'Hospital Lleuger, l'antiga policlínica al carrer Girona, on també hi ha el nou CUAP, i que està previst que a poc s'incorporin més serveis. També avancen a bon ritme les obres de construcció del centre de radioteràpia, a tocar de l'hospital. Amb un relleu al capdavant del centre sanitari, la nova directora de l'hospital, Beatriu Vallès, ja ha deixat clar que un dels seus reptes pendents és el de reduir les llistes d'espera. Queda en mans del proper govern també aconseguir que el govern català posi de la seva banda per fer possible la residència d'avis projectada al carrer Tetuan. Els projectes relacionats amb la transició energètica han estat un altre dels focus d'atenció i ho seguiran sent en un futur gràcies a les subvencions rebudes dels fons Next Generation. La ciutat ha rebut més de 8 milions d'euros per diversos projectes que tenen com a eix conductor la sostenibilitat i l'acció climàtica i que s'han de desenvolupar en els propers anys, com l'anomenada renaturalització del riu Congost i el Parc del Congost, la rehabilitació energètica dels edificis del 1er de maig o l'Escola del Treball i diversos projectes de millora de l'aire. El proper consistori també haurà d'impulsar el futur parc solar a l'antic abocador de Palou, que donarà servei a tot el polígon. El projecte ja ha estat aprovat, ocuparà un espai de 40.000 metres quadrats i té una inversió prevista de més de 2 milions d'euros. Una gran assignatura pendent de la ciutat que ha fet un pas de gegant és la cobertura de la línia de tren. Adif i l'Ajuntament han arribat a un acord per cobrir prop de 400 metres de les vies de l'R2 entre els carrers Josep Umbert i Agustí Viñamata. Una operació de més de 14 milions d'euros. Les obres ja s'han adjudicat. En paral·lel a aquest projecte també hi ha el de la reordenació de l'estació de Rodalies Granollers Centre, que ja té un projecte redactat. Aquestes dues iniciatives, juntament amb el desdoblament de l'R3, marcaran el proper mandat. Un dels temes que ha continuat mobilitzant un sector de la població és la situació de la Ronda Sud. Els veïns d'aquesta artèria de trànsit han mantingut les mobilitzacions per demanar que es soterri i que es millori aquesta zona de la ciutat. Un petit pas endavant en aquest sentit ha estat la instal·lació de nous semàfors i la prohibició de la circulació de camions de matèries perilloses i els de més de 7 tones i mitja. En l'àmbit de la mobilitat per a vianants s'ha completat la primera fase d'instal·lació d'escales mecàniques a la Font Verda, una infraestructura que millora la connexió a peu amb aquesta zona de la ciutat, on hi ha equipaments molt utilitzats com la comissaria dels Mossos d'Esquadra, el tanatori, el cementiri, l'escola d'adults, el camp de futbol o l'arxiu comarcal. El futur govern de la ciutat podrà impulsar la segona fase de les escales mecàniques gràcies a una subvenció europea. L'habitatge ha estat i continuarà sent un tema de debat. Aquest mandat s'ha posat fil a l'agulla per fer possibles 17 pisos de lloguer assequible al Passeig de la Muntanya i 57 al barri del Lledoner. Un dels reptes de la ciutat és que el parc d'habitatge públic pugui créixer en els propers anys. L'esport ha tingut una especial incidència a Granollers al llarg d'aquests 4 anys. S'han acollit 2 esdeveniments de renom internacional. El Mundial d'Handbol Femení, el 2021, ha tornat a situar la ciutat al centre de totes les mirades del món d'handbol d'elit. Fa pocs mesos es va celebrar una nova edició dels Jocs Special Olympics, que han servit per visibilitzar l'esport de persones amb capacitats diferents i han tornat a posar Granollers com un referent en l'àmbit esportiu i inclusiu. La nota negativa pel que fa a la gestió esportiva ha estat el conflicte per les obres de la nova piscina del Club Natació Granollers, uns treballs que es van haver d'interrompre per problemes amb la constructora i que han forçat a l'Ajuntament a liderar el projecte. Al mateix espai, la inflació amb el preu del gas s'ha deixat notar i ha tingut conseqüències negatives per l'entitat, que s'ha vist amb un deute amb la distribuïdora, i això ha afectat els usuaris. El mandat es tanca mirant el riu. Gairebé tots els partits que es presenten a aquestes eleccions porten projectes encaminats a obrir el riu cap a la ciutat. Així que de ben segur el Congost, al seu pas per Granollers, serà protagonista al llarg dels propers 4 anys.
Doncs això que veiem és el que ha passat aquí a la ciutat de Granollers entre el 26 de maig de 2019, quan es van escollir les persones que han format l'actual consistori, fins als nostres dies, quan estem a punt de triar qui dirigirà aquest consistori en els propers 4 anys. Anem a veure com van deixar les eleccions a aquest Ajuntament de Granollers, que són 25 regidors els que té aquest consistori, que han estat de 5 grups polítics diferents. El PSC va aconseguir la quarta majoria absoluta de Josep Mayoral amb 13 dels 25 regidors del plenari. Esquerra va passar a ser la segona força del consistori amb 4 regidors, Junts per Granollers també va tenir 4 regidors i Ciutadans va mantenir els 2 que tenia de l'anterior mandat. Primàries s'ha estrenat aquest mandat a l'hemicicle amb un regidor. Granollers en Comú guanyem, Som Granollers i el partit Família i Vida es van presentar ara fa 4 anys però no van obtenir representació. A mig mandat sí que hi ha hagut un relleu al capdavant de l'Ajuntament i Alba Barnosell ha rellevat a Josep Mayoral a l'alcaldia de la ciutat. Aquests que veiem eren com estava composat l'hemicicle local, l'hemicicle de la ciutat de Granollers aquest mandat, i ara anem a conèixer quines són les principals dades, les més bàsiques que han de tenir en compte els ciutadans i ciutadanes de Granollers que tenen dret a vot aquest diumenge. Per començar repassarem la xifra d'habitants que a Granollers ara mateix té una població de 61.983 habitants i un cens de 46.382 persones. Això vol dir que aquest diumenge més de 46.000 persones tenen dret a vot. És el municipi de la comarca, com us dèiem abans, amb més llistes electorals, amb un total de 13 candidatures, dues més que fa 4 anys. La meitat dels partits que tenen presència ara a l'Ajuntament renoven els seus caps de llista. El PSC està encapçalat per primera vegada per Alba Barnosell, que pren el relleu a l'històric alcalde Josep Mayoral. Esquerra manté candidata i tornarà a repetir amb Núria Mainou. I en el cas de Junts per Granollers, el cap de llista també tornarà a ser Àlex Sastre. Ciutadans presenta Jorge Pavón en substitució d'Enric Massaguer i Primàries comptarà amb Joan Ricard, que pren el relleu a Mònica Rivell. També hi ha relleu a la CUP, encapçalada aquesta vegada per Josep Maria Gontan. El PP amb Josep Maria Moya i Granollers en Comú amb Sònia Gutiérrez. S'estrenen en aquestes eleccions 4 noves formacions. Tercera de en Acción amb Maria Antònia Oliveres, País con Gestores Recicla Granollers amb Antonio Parra, Valents amb Ramon Mora i Vox amb Cristina Tarrés. Som Granollers i Família i Vida, que es van presentar ara fa 4 anys, aquest any no es presenten. I si ara coneixíem les formacions, és moment de conèixer qui són els homes i dones que les encapçalen i que volen ser a l'alcaldia de Granollers pels propers 4 anys. Començarem amb la cap de llista del PSC, Alba Barnosell i Ortuño. És cap de llista del Partit dels Socialistes, té 44 anys i és llicenciada en Comunicació Audiovisual. És periodista de professió i des de l'abril de 2022 és alcaldessa de Granollers. Fa 4 anys va ser la número 2 dels socialistes amb Josep Mayoral. Aquest mandat també ha estat diputada a la Diputació de Barcelona i és regidora a Granollers des de l'any 2003. Núria Mainou Hernández, cap de llista d'Esquerra, té 50 anys, és llicenciada en Geografia i Història i té estudis en Demografia. Treballa com a tècnica a l'Administració Pública Comarcal i té experiència en Desenvolupament Local i Gestió Pública. Aquest és el segon cop que encapçala la llista d'Esquerra, però anteriorment ja havia format part de les llistes. Àlex Sastre i Prieto, cap de llista de Junts per Granollers, va néixer a la ciutat fa 39 anys. És llicenciat en Química i ha treballat com a professor de Matemàtiques i Ciències a secundària i batxillerat a l'Escola Pia. Des de 2011 és regidor a l'Ajuntament de Granollers i aquesta és la tercera vegada que es presenta a l'alcaldia. Anem ara amb Sònia Gutiérrez González, cap de llista de Tria Granollers. Té 47 anys i és llicenciada en Dret, mestratge en Dret Europeu. És funcionària i s'estrena en aquestes eleccions. Jorge Pavón i Álvarez és el cap de llista de Ciutadans, té 50 anys i és tècnic superior en Administració i Finances. Treballa d'administratiu. És el primer cop que encapçala la llista de Ciutadans, però fa 4 anys va ser el número 3 i aquest mandat ha estat regidor a l'oposició, en substituir un dels regidors que va plegar.
Joan Ricard i Angulo s'estrena com a cap de llista de Granollers Primàries, té 40 anys i és doctor en Ciències Polítiques. Treballa com a professor universitari. Aquest mandat ja ha estat regidor a l'oposició en substituir qui va ser cap de llista, Mònica Rivell. Josep Maria Gontan i Ferrer encapçalarà la CUP per primera vegada. Té 51 anys i estudis superiors de formació professional. Treballa de comercial de transport industrial. Fa 4 anys va ser el número 2 d'aquesta mateixa candidatura. Patrícia Segura i Ruiz, cap de llista de Granollers en Comú Podem Confluència, és la més jove de tots els candidats. Té 23 anys, és llicenciada en dret i té un màster en advocacia. És la primera vegada que es presenta com a cap de llista. José María Moya Losilla, cap de llista del Partit Popular, té 44 anys i estudis de batxillerat. Treballa com a director comercial i ja va ser regidor a Granollers entre 2015 i 2019. Tot i que fa 20 anys que viu a Granollers, va néixer a Canovelles, on també va ser regidor en una altra etapa. Maria Antònia Oliveras és la cap de llista de la formació Tercera Edat en Acción, que s'estrena aquestes eleccions. Té el graduat escolar i treballa com a auxiliar de geriatria. Antonio Parra Guillén és el cap de llista d'una altra formació de votant, País con Gestores, Recicla Granollers. Té 40 anys i és empresari. Ramon Mora i Florit té 60 anys i és el cap de llista de Valens. És llicenciat en periodisme i té un MBA en logística integral. És executiu en una empresa de logística. I tanquem el repàs d'aquests 13 candidats amb Cristina Tarrés Martínez, és la cap de llista de Vox, és jubilada però havia treballat de pèrit judicial immobiliària. Dels anys 1995 al 99 havia estat regidora del PP a Granollers. Pel mateix partit també va ser regidora a Montornès durant 12 anys. Aquestes són les 13 persones que es presenten a l'alcaldia de Granollers en aquestes eleccions d'aquest diumenge, dia 28 de maig. Nosaltres tancarem aquí el nostre passeig per Granollers, que avui l'hem fet des del carrer Anselm Clavé. Granollers seguirà protagonitzant l'actualitat política d'aquesta jornada d'avui a Vallès Oriental Televisió, perquè quan s'acabi l'Info Vallès poden veure les entrevistes amb els candidats i candidates dels partits que ara tenen representació a l'Ajuntament de Granollers i també el debat entre aquestes forces. Nosaltres tancarem aquí aquest recorregut que vam iniciar ara fa 2 setmanes. Vam començar per aigua freda i hem anat repassant l'actualitat política, les dades claus i el que ha suposat aquest mandat en els 9 municipis del Consorci de Vallès Oriental Televisió. No deixem la temàtica política, tornarem a ser aquí demà i sobretot diumenge explicant-vos doncs, com es consolida tot això que us hem anat explicant al llarg de tots aquests dies. Com ens explicava la Gemma, després de l'Info Vallès podran veure les entrevistes a les candidates i als candidats i també el debat electoral. De fet, aquests dies han vist els diversos debats que hem fet a Vallès Oriental Televisió. Avui els ensenyem una perspectiva diferent perquè vegin com funciona tot darrere les càmeres. El que veuran a continuació és com s'ha fet el debat dels candidats a l'alcaldia de Granollers que es veurà aquest vespre a BOTV. Organitzar un debat electoral posa a prova la logística i la producció d'una televisió. Que tot funcioni és el resultat de la coordinació de moltes peces. L'hora i mitja de debat implica moltes més hores de feina. Les dels periodistes que han de preparar els temes que s'hi tractaran, les dels tècnics que han de tenir a punt tot el material i el grafisme i les dels productors que han de contactar totes les persones implicades perquè ningú falti a una de les cites més importants d'una campanya electoral. Trenta minuts abans de l'inici de la gravació, al plató de BOTV, la majoria de candidats repassen el guió des del seu faristol. Els acompanyen els seus assessors i companys de partit. Mentrestant, els tècnics de BOTV s'asseguren que tot estigui a punt. Cal posar micròfons i controlar la situació de les càmeres. Al mateix temps, els camerinos s'apliquen els últims retocs de maquillatge als presentadors del debat. Un cop tothom està a la seva posició, els assessors i acompanyants marxen del plató, on només hi queden els protagonistes del debat i els presentadors. La incorporació de les noves càmeres robotitzades fa que no calgui ningú més.
Els presentadors són els encarregats d'explicar als candidats i candidates les normes del debat i l'ordre de les seves intervencions. El darrer punt és comprovar que tots els micròfons funcionin correctament. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4... Un cop tanca la porta del plató, l'acció es transporta a la sala de realització. Des d'aquí es controlen els nivells d'àudio, el moviment de les càmeres i el temps de les intervencions. Durant una hora i mitja, tots els ulls estan posats en aquestes dues pantalles, des d'on es fa el seguiment de tot allò que passa dins del plató. Parlant! Benvinguts, benvingudes. Tornem a ser aquí al plató gran de Vallès Oriental Televisió. Avui, últim dia d'entrevistes i debats. Fora de la sala de realització, els mateixos assessors i acompanyants segueixen el debat en els dos espais habilitats per fer-ho. Amb atenció, apunten aquests missatges que cal reforçar i a la mitja part tenen oportunitat de comentar-ho amb els respectius caps de llista. És una hora i mitja de televisió, però implica moltes més hores més enllà de les càmeres. L'últim ple del mandat a les Franqueses del Vallès ha servit per aprovar el pla d'emergència per situacions de sequera que l'Agència Catalana de l'Aigua demanava a l'Ajuntament. La proposta s'ha tirat endavant amb els únics vots a favor dels dos partits al govern. L'Ajuntament de les Franqueses ha aprovat un pla d'emergència per a situacions de sequera en l'últim ple del mandat, convocat de forma extraordinària i amb caràcter d'urgència. L'aprovació s'ha tirat endavant amb els vots a favor dels dos partits del govern i amb l'abstenció de totes les formacions de l'oposició. Els grups opositors s'han queixat de la impossibilitat de votar separadament els diferents punts de la proposta i d'una convocatòria que consideren precipitada. Per la seva banda, l'alcalde ha defensat la necessitat del pla, tot i que la situació actual del poble és estable. No és crítica la situació, és molt complicada a tot el país. Per tant, aquí, per sort, ara en aquests moments estem en una situació plujosa, tenim reserves d'aigua, el Consorci Besòs Tordera també ha posat a la nostra disposició i hem sol·licitat aigua regenerada, ja no només per nosaltres, per les Franqueses, sinó per tots els municipis del Vallès Oriental, i de moment amb tot el que tenim aguantem bé. Un dels punts que s'ha inclòs en la proposta aprovada aquest dijous és la creació d'un comitè de sequera que s'encarregui de vetllar pel compliment del pla d'emergència. El que proposem és constituir un seguiment del pla de sequera amb un grup de representació de cada partit polític, perquè jo ara fa un moment ho deia, el ple és important ajudar-nos i escoltar-nos entre tots i poder fer unes accions que realment siguin les més efectives possibles. La redacció d'aquest pla d'emergència per a situacions de sequera era una obligació que l'Agència Catalana de l'Aigua exigia a l'Ajuntament de les Franqueses des que el municipi va sobrepassar els 20.000 habitants. I les associacions federades de famílies d'alumnes de Catalunya denuncien l'increment progressiu del preu del servei, que s'ha pujat, diuen, un 12% des del curs 2020-2021. L'associació parla d'una situació límit que empitjora any rere any amb la reducció d'un 15% de la partida destinada a beques menjador. El servei de menjador s'ha encarit un 12% respecte al curs 2020-2021. Després d'un nou increment en el preu màxim d'aquest servei pel proper curs escolar, l'import que hauran de pagar les famílies passarà dels 7 euros amb 19 cèntims màxims diaris, als 7 amb 60 en el cas de l'alumnat esporàdic i dels 6,54 als 6 euros amb 91 per a l'alumnat fix. Les associacions federades de famílies d'alumnes de Catalunya demanen al Departament d'Educació que assumeixi el sobrecost, sobretot tenint en compte, segons la presidenta Belén Tascón, que es manté el benefici industrial de les empreses que fan el servei. És a dir, que el que estem fent és que tot el cost de la inflació al final recau en les famílies, no? I no hi ha cap mesura, cap factor corrector en el qual doncs, l'administració d'alguna manera digui anem a veure com ho fem, no? I si de cas si toca reduir una miqueta el benefici industrial es redueix, o si toca posar destinar alguna partida determinada a això, no? Però es traspassa totalment. No? L'associació considera que la situació és límit, ja que empitjora any rere any, amb la reducció d'un 15% de la partida destinada
destinada a beques menjador. Des de la federació també denuncien que el Departament d'Educació i els Consells Comarcals continuen limitant, diuen, la participació de les AFA en la gestió del servei de menjador escolar. Que s'ho fan de forma molt més respectuosa, molt més comunitària, no? I que tenen en compte les condicions laborals de les treballadores, que tenen en compte doncs, que serà el menús equilibrat, que el projecte estigui enllaçat també amb el projecte educatiu de centre, el projecte de menjador escolar. Un procés de contractació pública al Vallès Oriental, segons l'associació, que allunya les famílies de la gestió dels espais migdia i del model de gratuïtat que des de fa anys persegueix la FAC. A Canovelles han començat aquest dijous les obres de millora de la deixalleria. L'objectiu és fer-la més accessible i segura per incentivar el seu ús. Mentre durin les obres, la deixalleria romandrà tancada. Es podrà fer ús de les altres deixalleries comarcals, a més de la mòbil que hi ha cada dijous. Ja s'han retirat els contenidors i ara els operaris faran les tasques de geoprospecció abans de començar les obres. Unes tasques que han de permetre millorar l'accessibilitat i la seguretat de la deixalleria de Canovelles, amb la instal·lació d'una rampa tant per a vianants com per a vehicles, amb un únic flux de circulació com a alternativa a les escales, actualment l'única forma d'accedir al moll. Conjuntament amb l'Ajuntament de Canovelles es va valorar, es va veure que era idoni, precisament pel tipus d'usuari doncs, que feia ús de la mateixa, i es fa per això, doncs, per apropar les instal·lacions, que és el que volem, apropar les instal·lacions a la ciutadania i que facin ús d'ella. S'ampliarà l'amplada de la plataforma fins als 4 metres, es col·locaran dues rampes a banda i banda i es tornaran a situar els contenidors de manera perpendicular a l'espai d'abocament. Les obres també permetran una regulació dels accessos, de l'aforament i de les possibles cues. Mentre durin les obres, la deixalleria romandrà tancada. Per això, des d'avui i cada dijous, s'instal·larà a la porta la deixalleria mòbil. Hem cregut convenient doncs, posar-ho el primer dia de tancament de la deixalleria. Doncs, tots els dijous, matí i tarda, hi haurà el servei de la deixalleria mòbil. Llavors, la deixalleria de Canovelles romandrà tancada, però sí que és veritat que quan s'apropin els usuaris doncs, tenen a disposició qualsevol de la resta de deixalleries, del servei de deixalleries. Concretament, doncs, aquí tenen molt a prop la deixalleria de les Franqueses i poden fer ús d'ella doncs, amb total normalitat. Per fer ús tant de les deixalleries comarcals com de la mòbil, caldrà identificar-se amb la targeta de la deixalleria. D'aquesta manera, se seguiran registrant el nombre de visites per tal d'assolir les bonificacions de fins al 20% en el rebut de les escombraries. Les obres tenen un cost de 280.000 euros i la previsió és que estiguin enllestides el 31 de juliol. La Fundació Vallès Oriental atén més de 400 persones amb discapacitat intel·lectual que, com tothom, busquen moments d'intimitat. Un objectiu que l'entitat treballa des de fa anys de forma individualitzada per garantir que tothom qui vulgui pugui gaudir de les relacions sexoafectives. N'hem parlat aquest dijous al programa Via 15. Doncs ho fan de forma molt individualitzada, ja que es tracta d'un tema que no tothom viu de la mateixa manera i menys tenint en compte que estem parlant de persones que pateixen algun tipus de discapacitat intel·lectual. Moltes d'aquestes persones, però això sí, busquen els seus moments d'intimitat. Per això els professionals d'aquesta fundació treballen primer per estudiar les seves necessitats i un cop estudiat això per garantir el seu dret a la sexoafectivitat. Cada persona és una persona única, té unes necessitats específiques i entén i viu la sexoafectivitat d'una manera diferent. I llavors pues, no proposem coses molt difícils si ells no s'ho plantegen. I a vegades imaginem que volen tenir unes relacions com les nostres i t'estan parlant d'amistat, d'afecte, de relacions significatives, no? I altres vegades pues, el que necessiten és com fer-ho, no? Com fer-ho, com comunicar-se amb l'altre i els hi donem el suport que els necessita, ho intentem. Garantir el dret a la intimitat i a la sexoafectivitat en espais quan estàs vivint amb altres persones, com és el cas d'espais com aquest on ens trobem, una de les llars residències que gestiona aquesta fundació, no sempre és fàcil. Per això, com us explicàvem a l'inici, els professionals d'aquesta entitat treballen perquè les persones usuàries puguin gaudir d'aquesta intimitat, ja sigui sols o acompanyats, com és el cas de les parelles.
la llar, no? Si són persones que demanen un espai íntim, doncs es fa una programació. Bueno, en el fons a casa també ho fem. Nosaltres li diem sexe programat, no? Per què? Perquè ha de coincidir que no estigui el company, en el cas que no puguin estar a la mateixa habitació, no? O a vegades, doncs, ha de ser, quan, si estàs fent una activitat, si has d'anar a la pell, o, doncs no. El que fem és que entenguin en quins moments pot ser i com fer-ho de forma adequada i segura. Tota aquesta feina, per cert, és molt ben rebuda per les famílies de les persones usuàries, que agraeixen que aquest àmbit, el de la sexoafectivitat, es tracti de forma natural com qualsevol altra. Avui és un dia complicat, últim dia de debats aquí a BOTV, amb el debat de Granollers, i nosaltres el que podem fer és repassar un altre dels escenaris importants, que és el món dels esports, i concretament la Final Four que ha de jugar el Freiburg Balomano Granollers a Flensburg, Alemanya. Els granollerins marxaran aquest divendres, aquesta matinada, a partir de les 4:45 de la matinada, direcció Billund, direcció Dinamarca, per posar rumb ja cap a Flensburg, la ciutat alemanya on es disputa aquesta Final Four. Els granollerins jugaran dissabte les semifinals amb el Fritz auf Göppingen a partir de les 6 de la tarda, i el diumenge la final, tant de bo, a les 6 de la tarda també. Si no hi hagués sort i els granollerins caiguessin a les semifinals amb el Göppingen, jugarien la final de consolació a 4:45 de la tarda el mateix diumenge. Sigui com sigui, però, l'equip d'Antonio Rama està il·lusionat, feliç, i es mostra ambiciós de cara a les seves possibilitats en aquesta Final Four històrica pel club i la ciutat. Això pel que fa al sènior masculí. Pel que fa al sènior femení, el CAC 7 Balomano Granollers va posar aquest dimecres al vespre el punt i final a la temporada a casa. Encara els hi quedarà una darrera jornada a la pista del Betionac, i ho va fer amb una derrota davant del Zuazo, que jugava la vida en el partit perquè necessitava guanyar i esperar un bon resultat del Grafometal La Rioja en l'altre partit amb Betionac. Doncs bé, les jugadores de Baracaldo van aconseguir la victòria a Granollers, 20-23, i després van veure's beneficiades per la victòria del Grafometal La Rioja. Per tant, la permanència al Zuazo es decidirà en l'última jornada i necessiten que les granollerines guanyin a la pista del Betionac. Normalment no em toca a mi, però avui m'ha tocat. Com dèiem, avui és un dia complicat. Anem a conèixer quin temps farà aquest cap de setmana. Dana, depressió aïllada a nivells alts. Hola, què tal? El que tota la vida li hem dit gota freda, ara se li pot dir també una dana. Si ara fem una pregunta a la nostra audiència de en què es tradueix una gota freda a Catalunya, de ben segur que la majoria de vosaltres respondríeu en tempestes i en inundacions. Doncs bé, no sempre, de fet, menys de la meitat de vegades que hi ha una gota freda a prop de Catalunya es tradueix en pluges importants. Però avui sí que ha estat aquest cas. Tenim aquesta dana, aquesta gota freda, s'està desplaçant cap al Cantàbric, una mena de baldufa, que és la que ha provocat sobretot avui aquesta extensió de la pluja. Més que registres d'aigua molt, molt destacables, el que hem tingut és una regada bastant abundant a moltes comarques. I atenció, perquè a hores d'ara encara plou, sobretot al centre i al sud de Catalunya, i aquesta matinada i demà al matí encara ho farà, especialment a les Terres de l'Ebre. De fet, hem de parar atenció allà, del Baix Camp cap al sud, amb aquesta pluja més abundant i alguna tempesta que caurà aquesta matinada i demà al matí. Per tant, acumulació d'aigua destacable. També quedaran força núvols demà al matí a la resta de comarques de Tarragona, al Pla de Lleida, per tant, un dia que començarà ensopit, i també amb boira cap a les planes interiors, sobretot cap a la Conca de Tremp, la Vall del Segre, també entre Osona, el Ripollès, la Garrotxa i el Bages, fins i tot arribant cap a la banda de la Becarissana, que se li diu, al Vallès Occidental. A la resta de Catalunya, demà al matí ja farà força més sol. Sembla mentida, perquè avui ha estat un dia ben gris, doncs demà ja el dia començarà amb sol al nord del país. I en fresca, baixarà la temperatura a tot arreu, amb aquesta humitat que dèiem i sensació de fresca, i pel que fa al vent, una mica més reforçat cap a les Terres de l'Ebre, vent de gregal, que demà al matí encara anirà xiulant, farà que hi hagi maror, per tant, mar força picada.
Demà a la tarda aquesta pluja de l'Ebre se'n va. El que sí que quedaran seran alguns núvols, sobretot ja cap als ports, però ja diem, cada vegada més clarianes, i en canvi s'inflaran els cúmuls, els núvols de tempesta, en algunes serres al voltant del Solsonès, cap al Bages també, la Segarra, el Ripollès, la Garrotxa, el nord d'Osona, cap al Cabrerès, el Puig de Calm i sobretot a l'Alt Pirineu, amb algun xàfec, però res a veure amb els que tindrem aquestes o els que hem tingut al llarg de les últimes hores, vaja. I la temperatura demà puja, la tarda serà força més càlida que la d'avui. I encara ho serà més el cap de setmana, amb una previsió que s'explica ràpid. Farà força sol, tant dissabte com diumenge, i només a l'Alt Pirineu, durant les tardes, algunes tempestes. Doncs vinga, va, obrim paradeta als esports i ho fem, evidentment, amb el tema de la setmana i el gran tema esportiu d'aquest cap de setmana, que no és altre que aquesta Final Four a Flensburg, la Final Four de la EHF European League, on el Fraikin Balomano Granollers hi tindrà un protagonisme més que destacat. Una Final Four que comença dissabte, que juga dissabte i diumenge, i aquí teniu els horaris dels partits. Dissabte, semifinals, a 3:45, la primera entre Montpellier i Fouché Berlin, dos dels favorits a aquesta victòria final a la Final Four, i després la semifinal del Fraikin. A les 6 de la tarda, Fraikin Balomano Granollers, Fritsch auf Göppingen, l'equip alemany que posarà a prova els d'Antonio Rama. I diumenge, doncs ja ho veurem diumenge, però en principi la final de consolació a 3:45, a les 6 la final d'aquesta EHF European League 2023. Creuem els dits, tant de bo que l'equip d'Antonio Rama pugui jugar aquest diumenge a les 6 de la tarda. Ja seria un èxit, de fet ja és un èxit estar en aquesta Final Four. Un Fraikin Balomano Granollers que aquesta setmana només tenia ulls per aquesta competició. El Fraikin Balomano Granollers és a les portes d'un moment històric pel club i la ciutat, la Final Four de l'European League, que començarà aquest dissabte amb les semifinals entre Fouché Berlin i Montpellier i Göppingen i Fraikin Balomano Granollers. Els Antonio Rama i la resta de l'expedició granollerina sortiran aquesta matinada, sobre 4:45 del Palau d'Esports, i agafaran un vol a les 6 del matí que els portarà a Billund, Dinamarca. Allà la EHF els ha preparat un transport que els portarà directament a Flensburg, on a la tarda està previst el primer entrenament in situ al Campus Halle de la ciutat alemanya. L'equip ha començat a respirar aquesta setmana l'ambient típic d'una final i dimarts els jugadors van començar a adonar-se de la dimensió de la gesta, amb un media day que va servir perquè els aficionats poguessin escoltar les primeres impressions dels granollerins. De moment, il·lusió màxima, però també màxima ambició. Es un gran día para nosotros jugar un Final Four. No, en principio de temporada no imaginamos que íbamos a pasar por eso. Y ahora es vivir ese sueño y ir a tope e intentar hacer lo máximo ahí. Espero seguir creciendo amb el nostre repte que ens estem afrontant aquest any, que seguim creixent com a equip, que puguem disfrutar cada minut, cada acció, que puguem donar el màxim i ja que hem arribat aquí, poder arribar a la final i inclús plantar cara. Està clar que a la Final Four arriben els millors equips o els que ho han fet millor. Està clar que el Göppingen és un rival molt complicat, que a la Bundesliga va una mica més enrere, però que ha fet una temporada molt bona a Europa. I nosaltres jo crec que no ens posem límits, anem a per tot. Al final venim de guanyar el Flensburg i tenim moltes ganes i anem a guanyar el primer partit i després ja pensarem en el que ve. La veritat és que ja fa un mes pràcticament que vam jugar contra Flensburg i teníem ganes que arribés aquesta setmana. Jo vaig tenir una mica el contratemps d'aquesta lesió que he tingut al bessó, però en principi avui ja començo a fer pista, ja ha cicatritzat tot bé. Comptem amb tu, eh? Sí, podeu comptar amb mi. Ja et dic, jo tenia en ment aquesta data i aquesta setmana per poder començar a entrenar i poder arribar amb garanties a Flensburg i la veritat és que això, moltes ganes i il·lusió. Després del partit de Lliga a Cangas d'aquest passat cap de setmana, el Fraikin Balomano Granollers ha començat la preparació de la Final Four aquest mateix dilluns. Aparcada la Lliga, toca mirar cap a Europa i recuperar les sensacions que va deixar la increïble victòria a Flensburg. Sens dubte, tot un argument per ser ambiciosos. Des que vam guanyar a Flensburg ha estat unes setmanes d'anar-s'ho creient a poc, per una altra banda seguir competint a la Lliga el màxim possible, però
teníem aquest neguit a dins de volem que arribi ja, volem que arribi ja, i així estem, amb moltes ganes, realment amb intenció de començar a preparar ja el partit, que ja no podia més d'haver de pensar en altres coses que no fossin això. De moment estic això, no, com una mica capficat per tot, no, perquè sé que són dies que se'ns demana més, que els jugadors tenen més coses al cap, intentar centrar-los al màxim possible i sobretot durant l'entrenament, doncs, que ens focalitzem en el que realment serà important, però sent conscients també de que hi ha una crida a que la ciutat, a que tothom que té ganes de veure'ns, doncs, que sàpiga com s'està forjant això. L'expedició del Club Balomano Granollers viurà tota una experiència europea aquest cap de setmana a Flensburg. Són molts els aficionats que s'han buscat la vida per ser-hi, i tot i els preus elevats i les dificultats del viatge, i si no, que li preguntin a l'infern granollerí, la gran majoria no s'han volgut perdre aquesta cita amb la història. El compte enrere ha començat. El compte enrere ha començat i BOTV serà amb el Freiking Balomano Granollers a Flensburg per viure de prop tot el que passi en aquesta Final Four. Recordeu, si ens voleu explicar si vosaltres hi sou a Alemanya o si us quedeu aquí i ens voleu explicar com esteu vivint aquesta Final Four, ho heu de fer a les nostres xarxes socials amb el hashtag BOTV a Flensburg. Hashtag BOTV a Flensburg, i allà ens podeu explicar el que vulgueu. I és que no només a Alemanya es viurà amb intensitat aquesta Final Four, sinó també aquí a Granollers, perquè el club ha obert les portes del Palau d'Esports durant dissabte i diumenge perquè tothom pugui anar a viure tots els partits de la competició. Dissabte a les 12, vermut i botifarrada, a fora del pavelló, obertura de portes a les 3:45 i llavors les semifinals, una darrere l'altra, amb servei de bar i amb diferents activitats també per als més petits de la casa. I diumenge, si fa no fa, 3:45 del mateix. Deixem el Freiking Balomano Granollers, passem a parlar del CAC 7 Balomano Granollers, que aquest dimecres al vespre va posar el punt i final a la temporada a casa amb una derrota amb el Zuazo, que com sentíem abans s'hi jugava la vida. A més, un partit que va servir per acomiadar les jugadores que no seguiran. Un darrer partit de la temporada al Palau que es va convertir, un cop acabats els 60 minuts reglamentaris, en tot un homenatge de comiat a les jugadores que no continuaran la propera temporada vestint la samarreta del CAC 7 Balomano Granollers. Les tres brasileres, Maria Grazieli Brasil, Sabrina Santos i Gabriela Vitolo, així com la portera madrilenya Nicole Wiggins i l'extrem granollerina Imen Benchayap. Precisament Benchayap va ser una de les que més es va emocionar a nit en tancar una etapa de 13 temporades al club, les 5 darreres sent jugadora del primer equip. Després de 3 anys, només em queda dir gràcies al club de la meva vida, un club que ha estat casa meva, una segona família. Acabo una etapa de col·laboració molt feliç, ple de memòries, experiències, aprenentatge, sobretot creixement. També em vaig créixer persones meravelloses, persones que m'han convertit en millor, fins i tot germanes. També Nicole Wiggins va haver de controlar les emocions en el seu comiat. La madrilenya tanca 5 temporades al club, on ha crescut exponencialment fins a convertir-se en una de les millors porteres de la Lliga i d'Espanya. Buenas noches, voy a ser breve. Gracias al club, a todas las personas que hacen grande este club.
Gracias, equipo, cuerpo técnico. Ha sido una temporada muy dura. Hemos vivido cosas muy bonitas durante estos 5 años. Cas a part és el de la brasilera Gabriela Clausson Vitolo, que es va lesionar de gravetat al principi de temporada i no ha pogut jugar amb l'equip durant tot l'any. Marxa gairebé inèdita, però totalment involucrada amb l'equip i integrada en el club. Primero a todas mis compañeras, creo que son en los momentos duros donde se hacen grandes amigos y de aquí llevo muchos amigos en el corazón. Gracias al club, a la gente que hace con que todo esto sea posible, a la gente que trabaja todos los días para que tengamos la mejor estructura posible, y esto va también de mano con los patrocinadores, con todos los padres que vienen y traen los niños aquí. Creo que el balonmano va en un buen camino y quería dejar aquí mi pedido de que sigan trayendo siempre a los niños, que son el futuro de la modalidad y siempre. Comiats que tanquen un cicle al primer equip femení del Club Balonmano Granollers i que obren la porta ara a noves incorporacions. De moment s'han anunciat només 2 reforços, el de la portera Pamela Rodríguez i el de la pivot Cristina Polonio. Doncs des de BOTV, molta sort a totes elles en el seu futur esportiu. Nosaltres ho deixem aquí, us deixem ara amb les entrevistes a tots els candidats de la ciutat de Granollers i a partir de les 10:50 tenim el debat de Granollers. Nosaltres tornem demà amb més Info Vallès. Fins demà.